Existeix un lloc, un racó especial, a prop del mar, a peu de muntanya. Un lloc on conviuen la pau i la calma, on els colors i l'art van de la mà, on l'aroma i sabor a tradició ens transporta a altres temps. Senija, tan lluny, tan a prop. Al sud de la Marina Alta, enfront del Mediterrani i a la entrada de la Vall de Pop, trobarem Senija, una població que conviu en plena natura, envoltada pel paisatge assossegat de les muntanyes. L'història de Senija es deixa veure per seus carrers, amb vestigis arquitectònics del passat, que conserven el caràcter de la seva identitat, amb els seus marges de pedra seca, espouets i safareig, el riu Graus, protagonitzant l'essència antològica del paisatge. Art, color i avantguarda es respira pel recorregut entre els carrers de Senija. La creativitat artística esclata sobre les façanes dels habitatges. El MOS, Museu Obert a Senija, és un certamen artístic amb obres pictòriques realitzades per diferents artistes, on les imatges ens expressen la diversitat temàtica de les escenes que ens porten a la lliure interpretació i delit dels sentits. La situació geogràfica de Senija caracteritza la gastronomia mediterrània típica. Sabor, color i tradició s'unixen per seduir els paladars més exquisits. Puchero amb pilotes, coques variades al forn, mullador de pelleta, bunyols de carabassa, coques amb panses, són alguns dels plats que perduren generació rere generació i que defineixen el sabor més arrelat de Senija. Homenageant la gastronomia més tradicional, es celebra la festivitat del Diumenge de Rams, la Ruta de la Pilota de Puchero, una fira gastronòmica i d'artesania que ompli els carrers de veïns i foranis i que té com a principal protagonista aquest emblemàtic plat de la cuina valenciana, la Pilota de Puchero. L'olor a pólvora i la música prenen els carrers i deixa entreveure el caràcter més alegre de Senija. El primer cap de setmana de maig es dona cita a la festivitat en honor a la Mare de Déu dels Desemparats. Diversitat d'actes culturals, religiosos, bous al carrer, focs artificials. Una trobada per a veïns i visitants, per gaudir del particular ambient festiu. Vinya, ametllers i oliveres ens acompanyaran per les sendes que en un altre temps varen ser rutes de comerç, camins reials, on transitaven mercaders, comerciants i bandolers, que buscaven refugi a la cova de la Garganta. Sendes que en l'actualitat es celebra una de les proves de mitja marató referents a la Marina Alta, el Camí dels Bandolers. Una prova esportiva on el caràcter hospitalari dels veïns convida a participar i gaudir de la combinació de cultura, història i esport a Senija. Senija, un paratge que ens obri un ventall de possibilitats per gaudir-la. Una terra on experimentar els sabors mediterranis. Un territori que ofereix les virtuts del paisatge i el caràcter de la seua gent. Senija, tan lluny del soroll urbà, tan a prop de la calma del mar i la muntanya.